Els homonots són aquells homes, homos, que han anat més enllà dels seus interessos personals, immediats i petits, i han mirat pel col·lectiu homosexual masculí del nostre país, i en formen part de la seva memòria. Els entrevistats al llibre del periodista Francesc Soler són, en resum, aquells que han obert el camí per a que tots els que han vingut després puguin tenir drets i llibertats. El títol de l'obra sorgeix d'un joc de paraules entre homo, homosexual, i homenots, títol de la sèrie de retrats de personalitats socials catalanes que va realitzar el destacat periodista i escriptor català Josep Pla a mitjans del segle XX. Crec que en general som un país amb molt poca memòria, molt desmemoriat i que ens acostumem molt ràpidament a viure bé, a les bones situacions. Per tant, em semblava que en aquest moment, en què hi ha hagut ja una equiparació legal, sobretot amb l'aprovació del matrimoni homosexual, vivim a més a Barcelona, la capital de Catalunya, que és una ciutat sempre molt tolerant, molt més oberta que la resta de l'Estat, i per tant hi havia el perill d'oblidar o que les noves generacions oblidessin el que és, però no memòria històrica, sinó que és la memòria més recent, estem parlant de fa 10 o 15 anys. El pròleg està signat pel conseller Santi Vila, membre destacat del govern català i la política del país, que és públicament homosexual, cosa que fa tan sols uns 10 anys hagués estat impossible. Un fet que posa de manifest fins a quin grau s'ha avançat en visibilitat i drets en els anys abordats en homonots. Crec que és un llibre fet des d'un moment dolç, des d'un moment positiu, que és aquest d'àmplia acceptació, d'un conseller, per exemple, d'un partit no precisament progressista o no lligat amb els tradicionals partits progressistes, que són els primers que van agafar la bandera dels drets de gais, lesbianes, transsexuals i bisexuals a casa nostra, doncs que pot signar un pròleg en un llibre com Homonots. El llibre pretén, amb entrevistes, estimular la memòria col·lectiva homosexual dels darrers 40 anys a Barcelona, a partir d'un gènere popular i accessible més enllà d'academicismes. Llavors em va semblar interessant i em va semblar oportú recuperar aquesta memòria col·lectiva de l'homosexualitat i no fer-ho com un llibre d'història, tampoc fer-ho com una espècie de santoral homosexual, sinó fer-ho amb un cert sentit de l'humor i sobretot a partir de 10 trajectòries vitals, 10 persones molt diferents, que sobretot el que tenen en comú és que han hagut d'afrontar uns reptes semblants, l'assumpció de la pròpia sexualitat, la sortida de l'armari, la lluita contra el franquisme, l'erupció de la sida, i llavors sí, l'equiparació dels drets legals de l'homosexualitat, per tant, amb uns reptes semblants i sobretot també amb una actitud a la vida valenta. Crec que són vides molt creatives. El conseller Santi Vila, que ha fet el pròleg, diu són gent que han fet de la seva vida una autèntica obra d'art. Llavors crec que l'art de viure és una mica el que reflecteix aquest llibre. Soler entrevista a Jordi Llobet, Jaume Santandreu, Miquel Iceta, Jordi Petit, Armand de Fluvià, Llibert Ferri, Ferran Pujol, Ventura Pons, Nazario i Juan P. Julià, persones que han destacat per la seva trajectòria entre els membres del col·lectiu gai català. No és un cànon. Són aquestes 10, segurament n'hi podria haver 15 o n'hi podria haver 20. Jo crec que alguns noms són obligats, per exemple, Jordi Petit, Armand de Fluvià o Ferran Pujol, pel paper que han tingut com a activistes. Crec que fer una memòria col·lectiva de l'homosexualitat dels darrers 30 anys i no incloure-hi persones tan importants com aquestes seria un frau. Més enllà d'això, he intentat fer un llibre representatiu, un llibre que també ajudi a trencar estereotips associats a l'homosexualitat només a persones, per exemple, d'esquerres o a persones molt militants o a persones lligades a l'espectacle, a les arts, etcètera, etcètera. A Homonots hi ha des de gent de dretes empresària fins a gent com el Nazario, que és exactament el contrari. Homonots aborda des de la pluralitat de la història del col·lectiu amb temes com ara la dura lluita contra la repressió franquista, l'explosió de llibertat dels primers anys de la democràcia, l'aparició de la pandèmia de la sida i, finalment, els actuals anys d'oci i igualtat jurídica després de l'ampliació del dret a matrimoni a gais i lesbianes. Tot un referent per a aquells que vulguin conèixer de prop la memòria recent dels gais a Catalunya.